San José anava pa curar. Un dia mentre resava per la tassa de basura, la gent se manifestava. Maria sap tot el món que és molt animalista, va replegar un colom que la va deixar encinta. El niño just en majoret té els ous més capeluts, sempre està ben partidets, regidor d'Esports i Salut.